que ens hem passat, eh? Sortim d'aquella. El track està aquí fora ja. Per aquí, per aquí. Sí, sí, de fet el track està aquí sota. Hòstia, és que és bestial, la curva. És enorme. Jo fer un pipi i tinc també de fer un pipi. Ui, que palles. No creus. Un perduda, sí. No, no, no em sona. No. Mira, això no està als antics boxes, clar.